nom és Ricard Grau, sóc alumne de la Salle d'Arquitectura, estic realitzant el projecte final I avui estem presentant el projecte d'Espais Comuns. La iniciativa que estem presentant avui forma part d'un col·lectiu que es diu Recuperar, en el del qual quatre components som alumnes intensificadors de projectes de segon I des de fa 4 anys vam començar una iniciativa educativa en el que presentàvem tallers de construcció en projectes reals. Llavors, el que nosaltres plantegem en cada iniciativa d'aquestes és buscar unes necessitats I que els alumnes siguin els principals protagonistes d'aquest projecte, de tal manera que veuen des del diàleg amb el client fins a l'execució I construcció. Molt bé, el projecte és revitalitzar 7 cobertes de Barcelona. Torno a repetir, és un projecte real. Per tant, són 7 clients amb 7 comunitats repartides en tot el que és l'àmbit del centre de Barcelona. Llavors, els alumnes, treballant amb materials reciclats I cedits per empreses, estan fent projectes de mobiliari, ombra I jardí urbà. Llavors, els alumnes han tingut diàleg amb els veïns, han vist la necessitat I de quin han tret el projecte. For me, these kind of activities are very interesting and very important because it's the first time we have the opportunity to work with real customers and a real project and to build it in a real place. El tema principal és que el nano s'enfronti amb un tipus d'exercici que és la realitat mateixa d'un problema social, o sigui, un problema que són uns terrats amb una problemàtica d'una gent que viu, amb un client concret que és la persona que li explica una mica les seves necessitats dins del terrat. As a second course student, for me it's very important to do this kind of activities because you have to face challenges with the customer, which is more difficult than talking with an architect or with the teacher of the school.